camisa li va petita, la faldilla li fa campana, les sabates li fan cloc-cloc, i en ballar sempre gira així. Molt bé, i en ballar sempre gira així. Quan ve el temps de collir castanyes, la castanyera ven castanyes de la muntanya a la plaça de la ciutat. La camisa li va petita, les faldilles li fan campana, non, les sabates li fan cloc-cloc, i en ballar sempre gira així, i en ballar sempre gira. Vinga, l'última va! Quan ve el temps de collir castanyes, la castanyera ven castanyes de la muntanya a la plaça de la ciutat. La camisa li va petita, la faldilla li fa campana, les sabates li fan cloc-cloc, i en ballar sempre gira així, i en ballar sempre gira així, i en ballar sempre gira així. Molt bé, la sabíeu perfectament, però no l'heu cantat gaire, Ara ballar sí, Ballar l'heu ballat molt i molt bé, Ui, però hem d'anar a un viatge per anar Porta, xe. Porta. Aquí fiques els noms dels romanos. Hi havia la patata. Què fa? No sabeu? No, bé, que una terra. Com el doctor no pot prendre. Però que ja no fan això, El tren fa xuc, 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 xuc. Es fa molt lluny, El tren fa xuc, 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 xuc. Aquí mateix tu. El tren fa xuc, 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 xuc. Para un moment. No sé allò. Vaques! I les vaques què diuen? Vaques, no. Les vaques diuen que sí. Doncs escolta, te'n vas per la cua i deixa que faci de maquinista i continuem amb la vinga. El tren. Molt bé. El tren fa xuc, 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 xuc. Com que li ve una posada molt bé. Estem a punt d'arribar a dalt de la muntanya, El tren fa Ai, que s'ha quedat el tren clavat a dalt de la muntanya. Ara què hem de fer? Ara hem de baixar, però anirem enrere o què? Ui, enrere malament. Com ho farem ara? Ens remenguem una miqueta. Ens remenguem i ara posem les mans, no a l'esquena, al cul del que tenim a davant, al cul. I apretem una mica fort, aviam. No tant. No apretem massa fort, que llavors... I el tren es comença a bellugar o què? Jo diria que sí, no? Es comença a bellugar una mica el tren. El tren es comença a bellugar, sí senyors, va. El tren fa xuc, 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 xuc. Molt bé, es podeu agafar la cintura, vinga, va. El tren fa xuc, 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 xuc. El tren fa xuc, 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 xuc. El tren fa xuc, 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 xuc. Ep, que heu arribat a l'estació. Heu arribat a l'estació de la plaça Catalunya. Molt bé, Un aplaudiment per vosaltres, home, clar que sí. Perquè t'ho dic, perquè no pots capellar. Terima kasih.
tiene picó, Mare, mare, de la vida se puede comprender.